basat en fets reals. Aquest és el mitjà de transport de l'Esteve. Té 84 anys i ha d'anar al centre d'atenció primària. El del seu poble l'han tancat. El centre més proper està a 35 quilòmetres. Com ja sabeu, aquest és el mitjà de transport de l'Esteve. L'Esteve podria ser el teu pare, el teu germà, el teu avi, el teu oncle. Qui es preocupa de l'Esteve? Plataforma per Catalunya. Primer, els de casa.